que un lápiz, ¿verdad? Estar de más luz, ¿no? Bon dia a tots i a totes. Avui us presentem aquest projecte que es titula Impulsar mirar al camp i està fet per segle mitjà. Índex. Ara us ensenyaré en quin ordre us explicarem les coses. Primer us ensenyarem la creació de la nostra agència publicitària. Després us explicarem com van fer investigadors i investigadores. A continuació, com farem de publicistes d'un diari i de ràdio. Després, com van fer de dissenyadors i dissenyadores i acabarem amb l'autoavaluació. Com avui ha faltat el David, la llegiré jo, ¿vale? Creació de la nostra agència publicitària. Agència Publicitària General C2012M. La nostra agència publicitària és Nick Espai. Components de l'agència, Albert Laborda, David, Ivan i jo, Cefa. Fem d'investigadors i d'investigadores. En primer lloc, vam cercar informació sobre mirar al camp. En segon lloc, vam viatjar virtualment amb el Google Maps per mirar el camp. I finalment, vam localitzar els llocs més importants de mirar el camp en un plànol. Fem de publicistes d'un diari. En primer lloc, vam descobrir que era un anunci publicitari. A continuació, vam mirar revistes sobre anuncis publicitaris. Després, vam dissenyar el nostre propi anunci publicitari i després vam buscar una imatge. Finalment, vam crear el nostre propi anunci publicitari. Aquí ho podeu veure. Aquí hi ha el nostre eslògan, la informació que vam escriure, una foto del pantà de la Basella formant-se el sol i aquí el nostre logo i el nom de la nostra agència, Nick Espai. En primer lloc, ens van explicar com crear les nostres falques. En segon lloc, també vam escoltar algunes falques i melodies per internet. En tercer lloc, vam triar la música i vam crear la nostra falca i ara la podreu escoltar. Extraterrestres. Hola, senyora, on estic? Estàs al planeta Terra, a mirar el camp, al Palau de la Tranquil·litat. Després es troba amb un raper i li pregunta: Hola, on estic? Esteu a mirar el camp, on les flors floreixen i hi ha postres de sol al pantà de la Basella. ¿Dónde? Nick Espai, FM 382.7. Fem de dissenyadors, productors i productores. Primer vam pensar quin seria el nostre show. A continuació vam dibuixar el nostre show en un full en brut. Vam fer votacions i el guanyador el vam enganxar en un fullet net.
Després vam dissenyar i crear els nostres souvenirs, que són explorats per l'ordinador. A continuació les podreu veure. Aquestes no sé com. Autoavaluació. El grup va funcionar regular perquè van tindre alguns problemes, però quan algú molestava el deixàvem estar. Hem participat tots, però el David ho feia quan volia. L'Ivan de vegades no participava gaire, però també ens costava arribar a acords. Hem de millorar, que som una mica lents, que l'Ivan no vol cedir, que el David no queixar-se tant i jo cedir menys. Autoavaluació. De vegades ens ha costat seguir les normes, perquè ens enllaçàvem cantant, dibuixant, quan no tocava i dient tonteries. Aportacions al grup. El David ha portat bones idees. La Fefa escriu molt ràpid a l'ordinador. L'Albert cedia quan ens posàvem d'acord. I l'Ivan feia molt bé els dibuixos. Fi, gràcies per escoltar-nos. Esperem que us hagi agradat. Voleu fer una pregunta? La presentació, quina fa? Bon dia. Avui us presentem el nostre projecte interdisciplinar, impulsant Mirar al camp, per cicle mitjà. Ara us explicaré l'índex, les parts de l'índex. Primer vam fer la creació de la nostra agència publicitària. Després vam fer investigadors i investigadores. En tercer lloc, fem de publicistes d'un diari de ràdio. Després van fer dissenyadors i productors i productores i al final us explicarem la avaluació. Creació de la nostra agència publicitària. L'agència publicitària general, creada per la Junta de la CTRC, es titula C2012. La nostra agència publicitària es diu els Supernens i Supernenes. Aquestes components de l'agència són Juan, Xavier, Carla, Marta i jo. Aquí hi ha el nostre logo. Fem d'investigadors i d'investigadores. En primer lloc, vam cercar informació de Mirar al camp per internet. A continuació, vam anar al Google Maps a visitar Mirar al camp virtualment. Per acabar, també vam marcar en un plànol els jocs més importants de Mirar al camp, per si la gent, els turistes venien, ho sapiguessin. Jo us explicaré fent de publicistes d'un diari. Ens van explicar, en primer lloc, ens van explicar com es feia un anunci publicitari. En segon lloc, vam analitzar anuncis de premsa. Finalment, vam fer el nostre anunci publicitari. A continuació el podeu veure. Això és el nostre logo, que és vine a mirar el camp, a disfrutar amb el camp. Això és la informació. I això és una foto de mirar el camp. La nostra agència publicitària és els Supernans i Nanes,
I aquest és el nostre només. Jo també us explicaré fent de publicistes de ràdio. Vam escoltar falques de ràdio. En segon lloc, vam pensar quin anunci volíem fer. Vam escollir la música. I en últim lloc, vam gravar l'anunci publicitari en forma de diàleg. Aquí el podeu escoltar. Després us el farem escoltar. Fem de dissenyadors i de productors i productores. Nosaltres vam fer els ibans de souvenir i ens vam inspirar amb les coses que havien a Miralcamp i sobretot la setmana Ruralera. Aquí us podeu veure. Aquí hi ha els humans que van fer nosaltres. Ara jo us explicaré l'autoavaluació, que és el comportament. El grup va funcionar regular perquè la Carla estava despistada i no estava pel grup. Jo m'enfadava i el Xavier i jo ens distreien, el qual pegava i l'Emma no respectava tot de part. Tots hem fet el nostre càrrec bé i hem complert les normes, menys la de parlar amb un to de veu adequat i seure'ns bé amb una postura adequada. Autoavaluació. De vegades ens costava arribar a un acord perquè algunes persones sempre volien sortir-se amb la seva. Podem millorar. La Carla està més atenta i participa més. Que no en jugàssim ni molestéssim i féssim més cas i responsable. L'autoavaluació us continua explicant. Aportacions al grup. La Carla aporta tranquil·litat al grup, l'Emma la seva creativitat, el Juan la seva paciència. La Marta corregir les faltes d'ortografia i el Xavier animat al grup. Aquí el nostre treball. Esperem que us hagi agradat molt. Hola, bon dia a tots i a totes. El nostre projecte interdisciplinar es diu Impulsar a Miralcamp. Civilitzar. Ítems. Primer, creació de la nostra agència publicitària. Segon, fem d'investigadors. Tercer, fem de publicistes d'un diari. Quart, fem de publicistes de ràdio. Cinquè, fem de dissenyadors i productors. I sisè, autoavaluació. Ara us explicaré l'agència publicitària en general.
L'Agència Publicitària General és C2012M. CM vol dir cicle mitjà i 2012 és l'any que estem. La nostra agència publicitària, pim-pam-pum. Components de l'agència: l'Àxel, el Miquel, la Carolina, la Luz i jo. I aquí podeu veure el nostre logo. Primer vam cercar informació i vam mirar la pàgina web de l'Ajuntament. Després vam fer una visita virtual amb el Google Maps per saber més coses sobre Miralcamp. I finalment vam marcar un plànol els llocs més importants de Miralcamp. Plan de publicistes d'un diari. Primer vam mirar amb un PowerPoint de la publicitat. Després vam mirar anuncis de premsa i ens vam comentar. Finalment vam realitzar el nostre anunci a l'ordinador i aquí podeu veure. Aquest és el nostre eslògan, aquí vam ficar una imatge, aquí vam ficar informació i allà està el nostre eslògan. El nostre logo. Así serás igual pasado. Fem de publicistes de ràdio. Vam escoltar falques de ràdio i melodies. Després vam pensar la nostra falca de ràdio i vam escollir una música. Finalment vam gravar-la amb l'Audacity i aquí la podeu escoltar. Pim pam bum FM 104.2. Pare, anem a mirar el camp. Hi ha unes vistes precioses d'uns camps. Va, pare, sisplau, sisplau, pare. Que no, que la mare té feina. Va, pare, sisplau, pare. D'acord, la setmana que ve hi anem. Visca! Fem de dissenyadors i productors. Primer vam pensar el souvenir que volíem fer. Després vam fer els dissenys del souvenir que són dos samarretes. I també vam pensar els materials, que són les samarretes, pinzells i pintura. Finalment vam realitzar els nostres souvenirs, que ja us he dit que són unes samarretes amb el nom de Miralcamp. Aquesta és una samarreta que el verd vol dir que hi ha camps i aquest color vol dir que estem en un color. I aquesta M vol dir la de Miralcamp. Autoavaluació. El grup va funcionar bé i tothom va fer el seu col·le bé. Ràpidament ens vam posar d'acord. Hem tingut alguns problemes però els hem solucionat parlant. Autoavaluació. Què podem millorar? Que el Miquel participi una mica més en grup. També hem que millorar no xerrar tant en grup. I parlar amb un to de veu adequat. De vegades ens ajuntaven xerrant massa i algun del grup dibuixaven quan no tocaven. Què aporta cadascú del grup? El Biel aporta bones idees. L'Albert, quan no sabem alguna dels ordinadors, ell ho sap. L'Àxel feia una mica de tot.
El Miquel ens deia el temps que es quedava per acabar l'activitat i jo he aportat que el grup no s'hagués tant. Fi. Gràcies per escoltar-nos i esperem que us hagi agradat. Hola, avui us explicarem el que hem treballat aquest trimestre. Ha sigut el nostre projecte. Es titula Projecte Interdisciplinar i vam impulsar al camp. Si te dic jo. Ara jo us explicaré l'índex de la nostra exposició. Primer us explicarem creació de la nostra agència publicitària. En segon lloc, els investigadors i investigadores. Després, els de publicistes d'un diari i de ràdio. En cinquè lloc, els de dissenyadors i dissenyadores, els productors, productores i finalment l'avaluació del grup. Creació de la nostra agència publicitària. Agència publicitària de l'AT 112M. La nostra agència publicitària és MAP. Components de l'agència Axel, Marc, Maria i jo. Aquí podeu veure el nostre logo. Fem investigadors i investigadores. Primer vam buscar informació de Miralcamp i vam visitar la pàgina web de l'Ajuntament de Miralcamp. Després vam fer una visita virtual per Google Maps i vam poder veure les nostres cases i altres llocs. Després vam marcar un plànol els llocs d'interès de Miralcamp. De publicistes d'un diari. Primer ens van explicar les parts d'un anunci publicitari, la imatge, el text, l'eslògan, etc. Després vam mirar alguns anuncis i els vam analitzar. Finalment vam crear el nostre anunci publicitari. A continuació començarem. Aquí hi ha el nostre eslògan, que és vine a Miralcamp i tu passaràs de dia. I aquí hi ha 4 imatges de diferents festes. Els correfocs, les motos, l'espuma, etc. Aquí hi ha la informació. Aquí el nom de la nostra agència i el número. Fem de publicistes de ràdio. Primer vam escoltar falques de ràdio i melodies emissores. Després ens van ensenyar les parts d'una falca de ràdio, com per exemple el text, l'eslògan, entre altres coses. I després vam decidir com fer-la. I la vam gravar la nostra falca de ràdio amb el gràfic. I la podeu escoltar. M. M. C. MAP, FM. Vine a Miralcamp i tu passaràs genial. Amb respecte. Sabies que a l'agost hi ha la festa major? No, no ho sabia. Doncs vine, hi ha la festa de l'espuma, el tun, els pallassos i moltes coses més. Doncs sí que vindré. Fins un altre dia. Som de dissenyadors i dissenyadores, productors i productores. Vam recordar que eren els primers. Després, entre el grup, vam pensar quins souvenirs faríem. Vam decidir que faríem un mar de fotos diferents i relacionats amb el camp. A continuació, Avaluació. El grup va funcionar bé i van haver alguns problemes relats en l'arxiu. Tots van participar i van realitzar els càrrecs de
aviat arribàvem a un acord. Podíem millorar que l'accés a la Xenoa no encara necessitar ni no necessitarà. No, de vegades aixecàvem massa el to de veu. Autoavaluació. De cadascú hem après diferents coses. El Marc ens ha ajudat a corregir les faltes. La Xenoa animava el Projecte per anar més ràpid i no perdre l'estona. L'Àxel escrivia molt ràpid a l'original i jo sé molt d'informàtica. Hem après molt sobre la publicitat i la informàtica. Fi, aquest és tot el nostre projecte i gràcies per escoltar-nos. Hola, bon dia. Avui us explicarem el nostre llegat. El nostre projecte es diu Impulsar el camp. Ara us explicaré les parts del llibre. Primer de tot, la creació de la nostra agència publicitària. En segon lloc, fem d'investigadors i d'investigadores. En tercer lloc, fem de publicistes de ràdio i d'un diari. En quart lloc, fem de dissenyadors i de productors i productores. I al final, l'autoavaluació. Ara jo us explicaré la creació de la nostra agència. L'agència general es diu C2012M. CIM vol dir cicle mitjà i 2012 és l'any que estem. La nostra agència es diu Àguiles 3000 i les persones del grup són el Juan Antonio, la Maria, l'Alba i jo, el Guillem. I aquí el nostre nom. Vam anar a buscar informació a internet sobre Miralcamp, a la pàgina web de l'Ajuntament. Vam viatjar amb el Google Maps. Vam anar a trobar les nostres coses i llocs importants del poble. Vam situar un plànol en llocs d'interès, com el molí d'oli, el pantà de la Basella i l'església de Sant Miquel. Fem de publicistes d'un diari. Vam veure un programa sobre la publicitat i també ens van ensenyar les parts d'un anunci, com l'eslògan, el logo, la imatge o el text. També vam portar anuncis i els vam analitzar. I al final vam anar als ordinadors i vam fer el nostre anunci publicitari. Cada us l'ensenyem. Nosaltres hem volgut emocionar de Miralcamp les vistes. Per això hi ha una imatge de Miralcamp amb uns camps moderats, l'escut de Miralcamp i l'eslògan, que és unes vistes perfectes al turó de Miralcamp. I allà al turó hi ha el logo. Vam escoltar falques de ràdio. Ens van explicar com fer falques de ràdio i les pasques de la falca. També vam escoltar melodies de ràdio i cançons. Finalment vam pensar i decidir com seria la nostra falca de ràdio. Després vam gravar amb l'Audacity. Aquí la podreu escoltar. Mirant darrere. Heu de clicar 2 cops. On voleu anar de vacances d'estiu? A Lleida. A Mollerussa. A Miralcamp. Per què? Perquè és un poble petit i és tranquil·litat. Unes vistes perfectes al turó de Miralcamp. Àguiles 3000. Fem de dissenyadors i dissenyadores i productors i productores. Primer vam pensar
quin souvenir volien fer i amb quins materials necessitaven. Al final vam triar una pulsera i aquí la podeu veure. L'autoavaluació. El grup va funcionar bé, però vam tindre alguns problemes. El Guillem volia tot el rato l'ordenador i no va ser gaire responsable al portar el material. Vam tenir un problema amb els supernens i supernenes. Tots hem fet els càrrecs bé i el grup va funcionar bé. I us continuo explicant autoavaluació. Hem de millorar perquè ens costa compartir l'ordinador, sobretot el Guillem, i tots hem de ser una mica més. Tots hem aportat alguna cosa al grup. El Guillem i el Juan Antonio ens han ajudat a fer servir l'ordinador. L'Alba ens ha ensenyat a fer falques de ràdio i jo he ensenyat a fer l'Audacity. Sí, gràcies per escoltar-nos i gaudiu de les meravelloses vistes de Miralcamp. Hola, bon dia a tots i a totes. Avui us explicarem el nostre projecte que hem fet al cicle mitjà, que es diu Projecte Interdisciplinar, que es tracta d'impulsar a Miralcamp. Ara us explicaré l'índex. Creació de la nostra agència publicitària. 100 d'investigadors i investigadores. 100 de publicistes d'un diari i de ràdio. 100 de dissenyadors, dissenyadores, productors i productores. L'autoavaluació. Creació de la nostra agència publicitària. La nostra agència publicitària general, C 2012, M. La nostra agència publicitària, RAJ. Components de l'agència, Genís, Josep, Robert i Antoni. Aquí teniu el nostre nom. Fem d'investigadors i investigadores. Primer vam buscar informació de Miralcamp per internet. Després ens van deixar un plànol i vam marcar els llocs més importants, com l'església Sant Miquel, el pantà de la Basell, etc. Al final vam fer una visita al Google Maps. Fem de publicistes d'un diari. Primer ens van explicar les parts d'un anunci. Després vam observar anuncis i els vam criticar. Després vam fer el nostre anunci, que ara us ho ensenyaré. Nosaltres de Miralcamp vam voler destacar les vistes. I aquí hi ha l'escut de Miralcamp, el nostre logo, el nostre eslògan que és vine a Miralcamp que veuràs les millors vistes. La imatge i el text. Fem de publicistes de ràdio. Vam escoltar anuncis i melodies de ràdio. I melodies i cadenes de ràdio. Vam fer un esborrany del nostre anunci de ràdio, vam triar la música i el vam clavar a l'Audacity. Aquí el podeu escoltar. Cadena de
que has anat mai a mirar el camp? No, Doncs he sentit que es veuen molt bones vistes. Jo aquest cap de setmana hi vaig. ah sí, que em convides. D'acord, doncs ja ens veurem a mirar el camp. Fem de dissenyadors i dissenyadores, productors i productores. En primer lloc, vam pensar el souvenir que volíem fer. En segon lloc, vam mirar a l'ordenador quins souvenirs ja estaven fets. En tercer lloc, vam decidir fer un collaret amb càpsules de Nespresso. A dintre de les càpsules de Nespresso vam ficar les lletres de Miralcamp i a continuació us les ensenyem. Aquests són els nostres productes. Autoavaluació. El grup ha funcionat bé, però hem tingut problemes i els hem solucionat. Tots hem fet bé el seu càrrec, menys el Robert, que animava molt. A vegades el Robert i jo no escoltaven i ens tenien que cridar l'atenció. El Josep estava en joc casat i el Robert no participava ni cedia. Ens ha costat arribar a acords amb el grup, però després acabem ràpid la feina. Jo us segueixo explicant l'autoavaluació. Hauríem de millorar l'atenció del grup, portar-nos bé i ajudar al Robert a que participi més. Aportacions. El Genís ha ajudat a corregir les faltes. El Genís i el Josep ens han ajudat a informàtica. L'Antonio feia anar el ratolí molt bé i el Robert tenia bones idees. En general, el grup ha seguit totes les normes menys una, parlar amb un to de veu adequat. Fi, gràcies per escoltar-nos. I fins aquí s'acaba la nostra exposició.